Avui, la nostra escola participa en el projecte Dona la Nota 2016, que organitza el camp d'aprenentatge Pau Casals i que té com a intenció explicar al món que estimem la música, que és indispensable pel nostre dia a dia, que ens acompanya en molts moments importants de la vida i volem que continuï sent indispensable en l'educació de tots els infants. D'aquesta manera, escoles i instituts de tot el territori avui cantem i ballarem simultàniament la cançó Pluja de Sols, composada per a l'ocasió.
I sóc feliç.